Hola, sóc l'Alba, logopeda i terapeuta corporal. I després d'anys treballant amb persones que fan servir la veu com a eina principal, he volgut crear un taller especial per cuidar-la i fer que soni al seu màxim potencial. Es tracta d'un taller de 4 hores, on aprendrem com evitar les disfonies, però també com millorar la seva projecció vocal sense cap mena d'esforç. Treballarem des del cos. Descobrirem com el suport ossi, el suport muscular i fins i tot el sistema respiratori són claus per una veu lliure i sana. Ho farem tot de manera molt pràctica, perquè puguis notar el canvi al moment i poder-ho aplicar en el teu dia a dia. Aquest taller és per tu si vols cuidar la teva veu, projectar-la millor i parlar o cantar amb confiança. T'hi apuntes, reserva la teva plaça i ens veiem aviat.